El sistema MER, els MER sistemes de moviment, es concep com un estat creatiu de la consciència, d'observació i expressió d'aquesta consciència, unint cos i ment. Concebeix el cos com un laboratori on es desenvolupa aquesta consciència global i concebeix el cos com un microunivers interconnectat amb nosaltres mateixos, amb l'entorn, amb els altres i l'univers. La comprensió de la realitat és una comprensió que es multiplica en expansió. També concebeix l'art com una exaltació poètica a partir d'aquesta observació conscient i amb la capacitat de transgredir, reobservar, transformar la realitat i crear realitats diferents. D'una altra banda, la salut la concebeix com una manera de cuidar la vida, de cuidar el propi cos i vinculada a l'acte creatiu. La vida quotidiana ens ajuda també a l'acte creatiu i l'acte creatiu ens ajuda a la vida quotidiana. Són dos elements que s'interactuen també. S'exposa, diguéssim, a partir d'una sèrie d'exercicis de desbloqueig, consciència, interiorització, estiraments, flexibilitat, etc. Uns que són comuns i uns altres que són fets a mida. Uns es poden trobar també a altres tipus de tècniques de moviment i uns altres són específicament creats per mi. També la veu és important, és un element que s'afegeix i que serveix perquè el cos també tingui com una ressonància amb aquesta veu. Aquesta veu ajuda al moviment i el moviment o la consciència del cos ajuda a la veu.别说这，说不在这，说不在这。